Som-hi, gràcies per esperar-nos, per fer els posicionaments d'Esquerra Republicana de Catalunya, Catalunya Sí, respecte, bé, en fi, no només del debat que s'ha produït a la Junta de Portaveus, sinó bàsicament en relació al que hi va succeir, que és aquesta decisió automàtica, diguem-ne així, del Tribunal Constitucional de suspendre la declaració de sobirania del dret a decidir, una decisió que és automàtica perquè el govern espanyol, que és qui realment comença aquesta confrontació política, el govern espanyol demana que s'apliqui l'article 166 de la Constitució, que, com vostès ja saben, és aquell que qualsevol norma, qualsevol decisió que vingui de Catalunya i que s'impugni al Tribunal Constitucional en decreti la seva suspensió automàtica. Per tant, vagi per endavant que estem en aquesta situació, la d'una suspensió automàtica, en cap cas argumentada i justificada per part del Tribunal Constitucional. Dir-los, en aquesta situació generada, que, en fi, volem transmetre a la ciutadania de Catalunya 4 punts, 4 grans punts. El primer d'ells és que des d'Esquerra Republicana de Catalunya, Catalunya Sí, creiem que hem de censurar l'actitud del govern espanyol una vegada més, que entenem que és una actitud d'un govern espanyol que obre foc i l'obre contra el Parlament de Catalunya, contra els diputats i diputades, contra la feina que fan aquests diputats i diputades i que la fan perquè entenen que es deuen a un mandat democràtic. Un mandat democràtic que no és altra cosa que la voluntat del poble de Catalunya. Per tant, que quedi molt clar que qui confronta, que qui obre foc, que qui evidentment intenta confrontar voluntats polítiques, com a mínim això, és el govern espanyol quan agafa una declaració, una resolució del Parlament de Catalunya, formalment aprovada en aquest Parlament i d'acord amb el seu reglament, i la porta al Tribunal Constitucional al·legant motius absolutament polítics, que no jurídics. En aquest sentit, entenem que aquest marc l'hem d'explicar molt clar i l'hem de prefixar. El problema no és com veuen la declaració de sobirania Ciutadans, el Partit Popular i la resta, i el Partit Socialista de Catalunya i la resta de partits que hi van votar a favor. El problema no és la diferent concepció de la declaració de sobirania i pel dret a decidir que podem tenir uns i altres al Parlament de Catalunya. El problema és, una vegada més, que el govern espanyol ha decidit anar en contra dels ciutadans de Catalunya, d'anar en contra de la voluntat del poble de Catalunya. Primer punt. Segon punt, nosaltres creiem que el que hem de fer ara, com a diputats i diputades d'Esquerra Republicana a Catalunya Sí, és posar la voluntat del poble de Catalunya per sobre de la voluntat política del Tribunal Constitucional, si és que hi és, veurem si existeix, i també sobre les possibles normes jurídiques que s'estan al·legant aquí permanentment, sobretot la Constitució espanyola. Des d'Esquerra Republicana de Catalunya serem fidels, serem lleials a la voluntat del poble de Catalunya i ho serem en una institució que és absolutament democràtica, que té legitimitat democràtica. I aquest, no ens equivoquem, també és el debat. És aquest realment el debat. El debat és qui realment és demòcrata entre les forces polítiques del nostre país. Qui és demòcrata? Qui té capacitat per defensar que el poble de Catalunya pugui decidir democràtica i lliurement el seu futur? Quin polític dels que té la possibilitat d'estar exercint les seves funcions en representació del poble de Catalunya aquí, en aquest Parlament, és realment demòcrata? I el debat, tornem a marcar un marc, també va d'això, de qui vol fer de demòcrata, de qui vol donar la possibilitat al poble de Catalunya, als ciutadans de Catalunya, de que puguin votar, de que puguin decidir democràticament el seu futur. I aquí em sembla que també tothom es va posicionant, perquè hi ha qui perverteix el debat, que és única i exclusivament democràtic, i el converteix en debat d'opcions polítiques variades, quan només estem parlant de democràcia. Nosaltres no amagarem mai que la nostra opció política és la independència, però no estem en aquest debat, no s'equivoquin, estem en el debat d'aconseguir que siguin els ciutadans de Catalunya, que en tot cas votin independència, però que votin, estem en el debat democràtic. Per tant, tot el que està passant aquests dies també posiciona els diferents partits polítics, les diferents forces polítiques, entorn de si són veritables demòcrates o no ho són. I nosaltres, des d'Esquerra Republicana, només podem continuar defensant i continuarem fent tot el que calgui, farem tots els esforços que calguin, però tots, perquè els ciutadans de Catalunya puguin anar a votar, puguin anar a dipositar el seu vot per escollir el futur polític d'aquest país en una urna. I ens sembla que això és absolutament legítim dins d'una democràcia, aconseguir que els ciutadans la puguin exercir de forma directa i participativa. Tercer punt, ens sembla que el debat que estem tenint, que ja hem dit que és del govern espanyol contra els ciutadans de Catalunya, primer,
que és un debat que es tracta de decidir qui vol fer de demòcrata i qui no, segon, doncs en tercer punt també creiem que no és un debat jurídic. No és un debat d'arguments jurídics, no ho és. I aquí tothom fa d'advocat, de jurista, de llicenciat en dret i surt argumentant arguments jurídics. Doncs no ens equivoquem. Estem en l'esfera d'un debat només polític, que l'obre el govern espanyol quan es posiciona i impugna una resolució del Parlament de Catalunya, un òrgan democràtic i absolutament amb tota la legitimitat que li ve donada pels ciutadans de Catalunya. I aquest és un debat única i merament polític. I prou. I esperem que el Tribunal Constitucional, quan argumenti finalment al cap de 5 mesos si aquesta suspensió és definitiva i anul·la aquesta resolució o no l'anul·la, no hi caigui en això. Ho hauríem d'esperar tots si vivim en un sistema democràtic i de dret. Hauríem de confiar que un tribunal, doncs, que els seus magistrats, el que fan és resoldre aquesta situació amb arguments jurídics. I si només estiguessin confrontant arguments jurídics i no únicament polítics, com sembla que va la cosa, que va per aquí, doncs la declaració de sobirania i pel dret a decidir del poble de Catalunya s'aguantaria, perquè des d'un punt de vista jurídic segurament els magistrats exercirien molt bé la seva funció. Ara bé, confiem en el Tribunal Constitucional, ja sabem que és un òrgan que queda fora del marc de la jurisdicció ordinària, que no és un tribunal qualsevol, que és un tribunal que moltes vegades també fa pesar el seu compromís polític, que és un tribunal que està constituït per uns magistrats que han estat posats a dit pel Partit Popular i pel Partit Socialista Obrer Espanyol. Perquè recordem-ho, i ho hem de recordar, els magistrats del Tribunal Constitucional estan posats a dit per als dos grans partits que han governat i governaran l'estat espanyol, el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol. Per tant, segurament i malauradament, el debat s'acabi pervertint i no pesin aquells arguments que haurien de ser jurídics i, en canvi, acabi determinant tota aquesta situació, doncs, veritablement els arguments polítics. Per tot això, què hem fet aquest matí? Em deixo un quart punt que el deixo pel final. Què hem fet amb tots aquests arguments? Doncs hem demanat que el Parlament de Catalunya faci allò que és més sensat, que és defensar la voluntat dels ciutadans de Catalunya, defensar aquesta resolució que es va aprovar el passat 23 de gener. I, per tant, en aquest tràmit que estem, que presenti les al·legacions oportunes en aquesta suspensió i que digui que, de fet, ni tan sols hi hauria d'haver estat impugnada aquesta resolució per part del govern espanyol, perquè és una resolució que va aprovar el Parlament de Catalunya amb tota la seva reglamentació i que és l'expressió de la voluntat dels ciutadans de Catalunya. Per tant, hem demanat a la mesa i als serveis jurídics del Parlament que aquí sí, doncs, que es carreguin de raons jurídiques que defensin la institució del Parlament de Catalunya i, sobretot, que defensin la voluntat dels ciutadans de Catalunya, que és el que nosaltres farem en tot moment, i per sobre de qualsevol institució o de qualsevol norma que intenti vulnerar aquesta voluntat dels ciutadans de Catalunya. I l'últim punt que també voldria compartir amb vostès, en aquest sentit, en el sentit que deia que estem en un debat amb arguments polítics i no jurídics, que estem dient que aquesta declaració de sobirania no tenia efectes jurídics i que només tenia efectes simbòlics a nivell polític, de marcar quin era el debat central de la legislatura, que era sobre el dret a decidir, com exercíem aquest dret a decidir. Nosaltres, a Esquerra Republicana, i entenem que també és la voluntat dels ciutadans de Catalunya, no farem dependre el full de ruta pel dret a decidir del que passi sobre aquesta declaració de sobirania i pel dret a decidir. Per què? Perquè el full de ruta cap a l'exercici del dret a decidir, aquell full de ruta perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar i decidir el seu futur, no depèn d'aquesta declaració del 23 de gener. No en depèn gens ni mica. Ara, si algú creu que aquesta declaració és fonamental i té efectes jurídics, com alguns deien, perquè els volen suspendre, doncs nosaltres els direm que se'n vagin també als serveis del Parlament i que mirin quantes vegades aquest Parlament ha votat a favor del dret a decidir. I ha votat a favor del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. I ha votat a favor del principi de sobirania del poble de Catalunya, perquè cada vegada que el Parlament de Catalunya ha votat a favor del dret a decidir i del dret a l'autodeterminació, ha votat implícitament a favor del principi de sobirania del poble de Catalunya. Cada vegada. I en van 10 vegades que el Parlament de Catalunya es pronuncia de forma solemne
que proclama de forma solemne que el nostre poble, que els seus ciutadans tenen dret a escollir democràticament el seu futur. 10 vegades. La primera l'any 1989, el 1989. La segona el 91. La tercera el 98. Aquestes 3 resolucions, la del 89, la del 91 i la del 98, parlaven que el poble de Catalunya té el dret a decidir. Ho ha fet el 99 i ho ha fet el 2004. I en aquestes 2 resolucions el Parlament demanava que es treballessin tots els instruments per exercir el dret a decidir. I ho ha fet el 2010, ho ha fet el 2011, ho ha fet el 2012 i ho ha fet aquest 2013. I en aquestes últimes 4 resolucions, des del 2010 al 2013, el Parlament de Catalunya ha demanat que s'exerceixi d'una vegada per totes aquest dret a decidir perquè els ciutadans puguin escollir el seu futur polític, perquè no hi ha cap altra més alternativa per resoldre l'encaix polític amb l'estat espanyol. Per tant, si el Tribunal Constitucional finalment decideix fer de tribunal polític i deixa sense efectes la declaració de sobirania pel dret a decidir, al·legarem les 9 resolucions del Parlament de Catalunya que diuen que el poble de Catalunya té dret a decidir i que existeix el principi de sobirania popular. I ens sembla que això ens dota d'arguments, legitima la voluntat política dels ciutadans i fa que nosaltres, diputats, únicament exercim el deure que creiem que hem d'exercir. Jo ho deixo aquí. Abans, molt ràpid, m'agradaria contestar algunes de les coses que han dit alguns dels portaveus que m'han precedit. Esquerra Republicana Catalunya Sí no vol anar ni anirà mai ni cap a cap conflicte ni cap a cap xoc de trens. Només volem defensar una causa que creiem que té la màxima legitimitat democràtica. Quan el 74% dels nostres ciutadans aquestes passades eleccions van votar a favor del dret a decidir. I això és el que farem, treballar perquè sentim que és el nostre deure. I la millor manera de defensar-ho, la millor manera de fer-ho és votar totes les resolucions del Parlament de Catalunya, no només que parlin de democràcia, que també parlin de diàleg, i això ho van fer, o no van votar també els diputats d'Esquerra Republicana de Catalunya aquí la resolució que va portar al ple el Partit Socialista de Catalunya. La van votar la resolució que va venir després de la declaració de sobirania. Vam abonar el diàleg i el votarem el diàleg tantes vegades com faci falta, com poden sortir a dir després que abonem el xoc de trens. Però si els acompanyarem amb el diàleg, anirem on calgui per dialogar. El que no estem tan segurs és que a l'altra banda trobem algú que ens vulgui escoltar i que vulgui convertir la nostra conversa en un diàleg. Que això es converteix en un monòleg cada vegada que ho intentem. Però és igual, no començarem pel final. Acompanyarem tantes vegades com faci falta a qui sigui a dialogar, i per això van votar el que van votar en el seu moment. Van votar diàleg 2 vegades, al mes de gener i amb la proposta de resolució del Partit Socialista de Catalunya. Som-hi, ja els hi diem als del Partit Socialista de Catalunya, som-hi, fem-ho per la via del diàleg. I tant, comencin vostès convencent el senyor Rubalcaba també. Convencen-lo que el poble de Catalunya el que vol fer és escollir democràticament el seu futur, fem aquest primer pas i després vagin a parlar amb el govern espanyol. Parlin també amb el govern espanyol i demanin-li aquesta autorització per fer un referèndum. Per cert, a través d'una llei que ja existeix, perquè aquí també es parla que s'han de buscar totes les vies legals, però si ja les tenim, estan aprovades, no cal ni que esperem a la llei de consultes d'aquest Parlament de Catalunya. Si tenim una llei del 2010, que per cert, va promoure el Partit Socialista de Catalunya governant i va aprovar el Partit Socialista de Catalunya una llei que permet fer referèndums al nostre país, doncs no passa res, ens en anem, els acompanyem, dialoguem, fem-ho, anem a convèncer qui s'ha de convèncer per fer-ho. I després què, quan tornem cap aquí? I ens hagin dit, com ja ens han avançat en alguna roda de premsa, que no pensen parlar ni de consulta, doncs després els demanarem que siguin lleials al país, que siguin lleials a la voluntat democràtica dels ciutadans, que siguin lleials als ciutadans que han dit que volen decidir el seu futur polític. Jo em sembla que ho deixo aquí. Si tenen alguna pregunta, doncs la tindrem molt de gust. Quan ha explicat, ara que ha dit que presentarem la resta d'al·legacions amb la resta de resolucions sobre la sobirania que s'han aprovat al llarg dels anys, és una proposta, entenc, que planteja ara Esquerra i que no ha sortit a la Junta de Portaveus, sinó que ara ho plantegeu ara aquí al faristol, de nou. Nosaltres el que fem, no és cap proposta en concret, és bàsicament dir, d'acord, el Tribunal Constitucional
pretén posar en dubte la declaració de sobirania, no és una declaració, és la resolució de sobirania i pel dret a decidir del 23 de gener passat. El que fa és fer això. Si amb aquesta resolució li vol dotar d'efectes jurídics i deixar-la sense efecte, cosa que no té, però si ho vol fer, doncs no passa res, perquè hem votat 9 vegades més sobre aquest tema. Llavors aquí ens trobem la resta de forces polítiques que ens diuen sí, d'acord, però és que aquesta, la del 23 de gener, posava principi de sobirania, no? I això és el que la fa il·legal. I em sembla que el que toca respondre és que totes les resolucions que ha votat el Parlament de Catalunya a favor del dret a decidir i a favor del dret a l'autodeterminació porten implícit el principi de sobirania, absolutament, perquè si no porten implícit el principi de sobirania, com carai exercirem aquest dret a decidir, com carai exercirem el dret a l'autodeterminació. El dret a l'autodeterminació, que està regulat a nivell internacional, pressuposa el principi de sobirania d'aquells territoris que estan sotmesos o que són colònies. El tenen el principi de sobirania, per això poden exercir el dret a decidir. I això ho hem votat al Parlament de Catalunya en infinitat d'ocasions, concretament 10 vegades. Hem votat a favor del dret a decidir i hem votat implícitament a favor del principi de sobirania. Per tant, si s'entesten a que realment hem de tenir aprovat el principi de sobirania per seguir amb el full de ruta, cosa que nosaltres no compartim, els direm que ja ho hem votat 9 vegades més si cau la resolució del 23 de gener. M'explico? No volem fer res més que posar un valor. Quan hem demanat que la mesa del Parlament presentés les al·legacions contra aquesta suspensió que tenim, hem demanat, evidentment, que ho fes en base sobre 2 arguments, sobretot. El primer, que defensés la institució del Parlament de Catalunya com a tal, com una institució democràtica, i que, per tant, no pot ser sotmesa a judicis polítics, i segon, que defensés la institució amb tota la reglamentació, amb el reglament del propi Parlament i amb la legitimitat democràtica dels resultats electorals, que això fa que pugui exercir les seves funcions i pugui aprovar la declaració de sobirania. Crec que no s'ha d'entrar en el contingut de la declaració pròpiament, perquè el que aquí es vulnera és la legitimitat democràtica del Parlament de Catalunya, la institució democràtica en si mateixa. Jo voldria saber si creieu que la decisió del Constitucional d'ahir prefigura una acceleració d'un conflicte jurídico-polític que potser va més de pressa fins i tot del que es preveien quan fins i tot a un episodi posterior que pugui ser ja definitivament el d'un xoc de legitimitats que obligui, perquè en aquest cas estem parlant d'una declaració que no té una translació en forma legislativa, però per exemple si el Constitucional diu declaris anul·lada la declaració i el que en penja inclòs el Consell, per exemple, de Transició Nacional. Per tant, la pregunta és, veieu que es pot accelerar el moment en el que sí que arribi la necessitat de prendre o no una decisió que xoqui amb la legitimitat, amb la legalitat vigent? No veig que s'acceleri res, però tot i així veig que tot ha de seguir el seu ritme que teníem previst. És a dir, jo crec que ni la suspensió ni l'anul·lació de la declaració tindrà ni produirà cap efecte sobre el full de ruta cap a l'exercici del dret a decidir. No en tindrà cap, perquè evidentment d'aquesta declaració, que és una resolució que es deriva de l'acció d'impuls polític del Parlament, acció d'impuls polític del Parlament, és una declaració política. Per tant, fins i tot en podríem fer una altra, però també podem no fer-la, perquè d'això no en depèn el full de ruta. D'aquesta declaració no en depèn l'exercici del dret a decidir. No en depèn, no produeix efectes jurídics. I molt menys el Consell Assessor de la Transició Nacional s'esmentava en aquesta declaració, ni es creava en aquesta declaració. És un acte administratiu del govern, és una decisió del govern de crear un Consell Assessor per a la Transició Nacional, però en cap cas es va acordar aquí al Parlament. No? Per tant, entenem que tant si hi ha suspensió com si hi ha anul·lació de la declaració de sobirania, l'exercici del dret a decidir, el full de ruta que ens porta cap a això queda intacte i nosaltres el seguirem treballant perquè s'implementi tan aviat com sigui possible. Sí, amb aquestes reflexions que fas sobre els 10 cops que s'han votat prèviament, tot això, percebo certa voluntat de mantenir-se dintre del que és la legalitat constitucional per part d'Esquerra, mentre sigui possible. És així o...? No era el meu objectiu, tot i que el puc compartir. L'objectiu a l'hora d'explicar que el Parlament de Catalunya ha votat 10 vegades sobre el principi de sobirania i del dret a decidir, i algunes, si volen, aquí els ne llegeixo un tros, algunes vegades de forma molt més contundent
i algunes vegades indicant fins i tot opcions polítiques determinades. Amb això el que vull explicar és que el que fa el govern espanyol impugnant la declaració de sobirania no té cap sentit, perquè si el que pretén és que aquesta declaració de sobirania produís efectes jurídics, coi, ja les havien produït les 9 vegades que havien votat a favor del principi de sobirania. O és que tolera que diem principi de sobirania l'any 89, l'any 91, l'any 98, l'any 99, l'any 2001, l'any 2003, l'any 2010, l'any 2011, l'any 2012. Fins al 2012 vam poder aprovar principi de sobirania i dret a decidir i el 2013 no ho podem fer. És més, reto al Tribunal Constitucional, al govern espanyol, que impugnin la resta si ens volen deixar sense principi de sobirania. I encara que ho facin, el poble de Catalunya continuarà sent sobirà per exercir el seu propi dret a decidir. En base a què? En base a un principi democràtic que és absolutament universal i en base a la jurisprudència que va sortint de la Cort Internacional que diu que existeix un dret a decidir dels pobles que no està escrit enlloc, perquè tampoc no hi ha ni cap norma, ni cap costum, ni cap tractat internacional que el prohibeixi. I en això es basa el nostre full de ruta. I aquí el govern espanyol no hi té res a fer. No hi té res a fer perquè no pot impugnar els dictàmens i les resolucions de la Cort Internacional, perquè no ho pot fer. És més, si ho fes, faria un ridícul espantós. El que ha intentat fer milions de vegades és intentar que no surti aquesta doctrina a nivell internacional. I ha comparegut a la Cort Internacional amb moltíssimes causes que no li venien al cas, amb moltíssimes, per intentar que aquest dret a decidir, que aquest principi universal democràtic no es consolidés a l'ordre internacional. Això sí que ho ha fet, és absolutament coherent amb la seva estratègia, privar-nos el dret, fins allà on pugui, a decidir els ciutadans de Catalunya. Evidentment, la primera part de la pregunta, nosaltres estudiarem i aplicarem i exercirem totes les vies legals que tenim al nostre abast, totes, i això també vol dir les que actualment estan absolutament reglamentades i que existeixen, com la llei del 2010. Aquesta llei del 2010 està al Tribunal Constitucional pendent de sentència, no s'ha dictat sentència, però s'ha aixecat la suspensió. És absolutament vigent. Vigent, és a dir, demà, a través de les vies que hi ha previstes, es podria convocar un referèndum a Catalunya sobre el seu futur polític. Per què? Perquè ja tenim una llei que existeix. Això és el que se li ha d'explicar permanentment al Partit Socialista de Catalunya. Si ja la tenen, la llei. Si volen parlar només de marc legal en singular, parlem-ho, ja existeix. Es diu Llei de Consultes per vies referendàries i vostès la van promoure governant aquest país i la van aprovar al Parlament de Catalunya. Doncs apliquin-la, som-hi, anem-hi. I aquesta és una via legal que està dins l'Estatut i està dins la Constitució espanyola perquè encara no hi ha ningú que ens hagi dit que això no sigui així. És més, el Tribunal Constitucional el que fa abans de les eleccions és fer que aquesta llei es pugui aplicar. Per tant, no hi ha xoc de trens, no hi ha xoc de legitimitats i no hi ha xoc de legalitats. No hi ha xoc de legalitats, perquè hi ha una llei que es pot aplicar, que és vigent, i és el primer que farem. Poden mirar-ho en el full de ruta pactat entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió, aquest pacte d'estabilitat, que no volem que sigui només de 2 partits polítics ni d'un sol govern, que el volem ampliar perquè ha de ser un pacte de país, però ja ho vam pactar que aplicaríem la 4/2010. I en el moment que ho haguem pogut consensuar amb el país, per això volíem fer un pacte nacional molt ampli, que hi hagués la ciutadania representada, que és la principal protagonista d'aquest procés, i amb altres forces polítiques, doncs començar a fer un referèndum. Que aquest marc legal resulta que d'aquí 2 dies no és aplicable, que pot passar. Per què? Perquè hi ha determinades decisions que no són jurídiques, sinó que són polítiques, com els deia abans. Doncs en tindrem una altra de marc legal, que es dirà Llei de Consultes. I així sense parar, perquè d'arguments no ens en falta i perquè la causa està absolutament legitimada. Està tan legitimada que només es tracta que els ciutadans puguin decidir democràticament què volen ser en un futur. Quin país volen? És una cosa tan poc extraordinària com la democràcia, com dipositar el vot en una urna. Sí, se podría hacer una valoración en castellano, un poco pues, diciendo que la hoja de ruta sigue adelante a pesar de la decisión de ayer. Gracias.
Pues bien, decir que la valoración que hacemos desde Esquerra Republicana, Cataluña Sí, respecto a la suspensión cautelar del Tribunal Constitucional es decir que es absolutamente indebida en el sentido que lo que hace es ir en contra de la legitimidad democrática de un Parlamento de Cataluña, es ir en contra de la voluntad absolutamente democrática de los ciudadanos de Cataluña y desde Esquerra Republicana lo que decimos es que esta declaración de soberanía y pel dret a decidir del Parlament de Cataluña no es necesaria para seguir trabajando y para lograr que en este país, de forma inminente, pues se haga este referéndum, esta consulta, porque los ciudadanos puedan escoger democràticament su futuro. Et val? Sí? No hi ha res més? Doncs moltes gràcies.